Hola, què tal? Els protagonistes de l'Infopodcast d'aquest dimecres 15 de maig són un biguetà, una motovespa i un país llunyà, el Nepal. Ho desgranem tot seguit. Comencem. L'Infopodcast del 9-9, amb Sílvia Pedret. I és que la realitat, potser de vegades, supera la ficció. Miquel R., fes-nos 5 cèntims d'aquesta història de pel·lícula, o no tant. Benvingut. Doncs sí, potser tots hem somiat en fer alguna bogeria d'aquestes a la vida, agafar-nos un temps sabàtic per viatjar allà on sigui, trencar amb el dia a dia, viure noves experiències vitals. Doncs en Xevi Sobirana, un biguetà de 49 anys, ho està fent realitat dijous passat, iniciava un d'aquests periples que possiblement requereixen ser d'una pasta especial. S'ha enfilat a la seva vespa de segona mà, la que li va comprar el seu pare l'any 1984, i espera arribar fins a Katmandú, la capital del Nepal. Uau, una vespa del 1984, i a més són molts quilòmetres en moto. Ha calculat que cobrirà uns 25.000 quilòmetres entre l'anada i la tornada, circulant per un total de 19 països. Ho farà, a més, traçant les rutes més muntanyoses que ha pogut trobar, per exemple, superant el port més alt del món a 5.400 metres d'altitud, a l'Himàlaia. Tot un repte mecànic, però físic i mental, també. Sí, i no es conforma amb poc, perquè això de viatjar sol, a més... Ens explicava que aquesta era una condició indispensable. De fet, entre el 2014 i el 2016 ja va fer 3 viatges d'aquests maratonians amb la seva moto, amb la mateixa moto. Primer al Camp Nord, més d'11.000 quilòmetres, després per una quinzena de països de tot l'arc mediterrani i finalment a Sibèria. Tots entre els 10 i els 15.000 quilòmetres. I això sempre sol. Segons ell, és un exercici de superació, però també una manera de mirar-te la vida des d'una altra perspectiva. Sense cap mena de dubte, però a més el viatge té un rerefons solidari. Sí, aquesta vegada més enllà de l'aventura personal, ja ha fet aquest embolcall solidari. Sobirana ha recollit diners per lliurar a l'activista nepalesa Indira Ranamangar, que fa uns anys va impulsar en aquell país una ONG, Panepal, que, d'entre d'altres, vetlla pels fills de les presoneres que estan en aquell país. De moment ja ha recollit 5.000 euros. Tornant al tema de la vespa, molta gent que tenim una determinada edat o no, hem o van tenir alguna vespa, no? I a tots ens ve aquella imatge, sí. de l'Audrey Hepburn i el Gregory Peck a vacances a Roma, aquella pel·lícula de 1952. Aquesta emblemàtica marca de scooters va néixer a mitjans dels anys 60, de la mà de la firma Piaggio, i de fet avui es continua fabricant degudament actualitzada. Ha esdevingut, això sí, una icona del disseny, i n'hi ha molts que l'adquireixen encara ara, models vells, els recuperen pel gust aquest de les motos vintage. No sé si en Miquel R. n'ha tingut mai de vespa. Jo no n'he tingut cap, però no se sap mai. Jo tampoc. De tota manera, just abans de marxar, què fem? I avui et portem a... Doncs just abans d'acabar, toca recomanació. Miquel, cap on ens portes avui? Doncs sí, com a proposta d'avui, us recomano assistir al Club de Lectura de Dones, que es fa a Torelló, a partir de 6:45 del vespre, a l'entorn del llibre La paràbola del sembrador d'Oliver Butler, una de les grans escriptores clàssiques de ciència-ficció. Molt bé. Deies alguna cosa més, perdona, Miquel, que t'he tallat? El lloc, concretament, sí. La caseta dels Jardins Vicenç Pujol, a partir de les 7 de la tarda, i cal inscripció prèvia. Doncs ara ja ho tenim tot. Miquel R., moltíssimes gràcies i fins ben aviat. Més Infopodcast demà. L'Infopodcast del 9-9, una coproducció del 9FM i La Xarxa.